Informació. Compartir. Aprendre. Joventut. Orientació. Amistat. Necessitat. Conèixer. Relacionar-se. Significatiu. Treball en equip. Vincle. Suport. Estudis. Ajuda. Dinàmic. Responsabilitat. Autonomia. Valors. Alegria. Festa. Diversió. Jocs. Oportunitats. Els Químics és un espai on hi ha una gran concentració de joves cada tarda, on hi venen a fer extraescolars, a fer deures de tots els instituts de la vora, a fer activitats que proposen els monitors i també els joves que hi venen. Seria un lloc ideal per als joves, perquè jo crec que és una bona oportunitat, és un lloc on els joves es poden desenvolupar. Químics és un espai on pots venir a divertir-te, a part de divertir-te, a fer deures i a conèixer gent nova. I més que eina, és algo necessari, la veritat. És com una eina necessària pels joves, perquè avui en dia els joves tenim moltes més portes obertes que fa 50 anys. I gràcies als Químics i altres espais que s'hi assemblen, tenim aquesta eina. Hi ha un espai on es pot vindre tant a relaxar-se com per fer deures i sobretot un punt de suport per qualsevol tema. Un lloc de trobada per a joves i adolescents amb un ampli ventall de possibilitats. Jo crec que és un espai on el simple fet d'allà estar amb altra gent, d'altres cultures, de fer diferents activitats, ja et fa pensar d'una forma diferent, ja et fa veure el món d'una forma que ja, almenys en el meu cas personal, de que no ho havia vist abans, de que et fa obrir les fronteres. I també les altres activitats que es fan en altres espais, conjuntament amb aquest, també et fa veure les possibilitats que es tenen. A part de l'espai d'èxit escolar, cada dia tens coses noves i noves experiències i noves xerrades i nous debats amb els joves. Vull dir, cada dia és algo diferent. Diria que els Químics és un espai on pots ser tu mateix, descobrir les teves, els teus hobbies, relacionar-te amb tothom i créixer com a persona. Consisteix en que joves de diferents instituts venen en aquest espai, els Químics, i bueno, porten deures o feines de l'institut, venen de forma voluntària i ells t'ofereixen el que tenen per fer aquell dia. Si aquell dia no tenen res, doncs treballem altres aspectes. Jo vaig necessitar informació sobre els meus estudis, perquè no tenia clar què fer després de... Perquè vaig fer després de batxillerat, vaig fer un grau superior i després no sabia què fer, si anar a la universitat, fer un altre grau superior o fer quina carrera fer a la universitat, no sabia. I vaig estar parlant aquí amb ells, van orientar bastant, la veritat, van ajudar bastant per escollir i aquí estic. Estic estudiant ara un grau d'arquitectura tècnica i vaig fent i cada cop que necessito alguna cosa vinc aquí. Home, m'han ajudat en moltes coses. Principalment, la cosa que més destaco és el treball de recerca. No tenia ni idea de com ni per on començar. Vaig venir aquí, l'Àngel em va donar idees i vaig anar desenvolupant el meu treball. Després l'Alba em feia un seguiment, que era com la segona tutora que tenia aquí. I res, finalment em va sortir molt bé el treball. I em vaig basar en moltes coses i activitats que fèiem aquí als Químics, precisament, per desenvolupar el meu treball de recerca. Que sé que si tinc qualsevol dubte, doncs vinc aquí i m'ajudaran. I si no, doncs em donaran les eines per veure com ho puc solucionar. I és una mica això, perquè o sigui, sí que es fan tallers, però jo valoro més tindre un suport on dir, bueno, doncs tinc aquest dubte, vaig i me'l solucionen. Perquè el taller, clar que t'ho passes bé, però per mi és més important aquest valor. Jo, per exemple, participo en el projecte de converses d'anglès, on cada dijous a la tarda doncs, ens reunim certes persones joves per parlar, fer activitats en anglès amb un professor que és irlandès. Això ajuda molt perquè és gratuït. També aprens anglès, que és el més important del projecte. I sociabilitzes, que és una cosa molt important que té els Químics, sociabilitzar. Vas coneixent a gent contínuament. El taller de dansa ha estat molt important per mi, perquè m'ha ajudat a desenvolupar-me i a conèixer gent nova. Vaja, és que ballar és una forma d'entretenir-se, de fer bé, de conèixer gent i de passar-s'ho molt bé.
Hagués de recordar algun moment dels Químics és el projecte de teatre que vam realitzar aquí. Jo sempre he fet teatre des de petita i va ser una experiència molt positiva perquè vaig estar des de l'altre punt de vista i em vaig sentir molt satisfeta de veure que tothom gaudia realitzant les activitats que havíem preparat i va ser molt positiu. Crec que la ràdio és una bona eina, ja que els joves poden treballar aspectes com el compromís de participar en un projecte, també l'autonomia, la llibertat d'expressió, no?, en diferents àmbits, i cadascú pot participar com ell el senti a gust. El primer cop que vaig venir aquí als Químics va ser com, uau, quin espai més xulo, perquè és supergran, hi ha un piló de coses i ho veus i t'encanta. El dia que vaig començar a gravar, perquè realment no ho tenia gens mentalitzat, i llavors vaig començar a gravar amb molta il·lusió. Al principi no va sortir gaire bé, però al final vam aconseguir-ho, la veritat. El dia que més recordo i que més especialitat té per mi és el dia que vam fer el torneig aquí a Palau, al pavelló, on va sorgir la idea entre els joves aquí i els monitors ens van escoltar, que és una de les grans coses que tenen, que és escoltar els jovents. I a partir d'allà vam començar a organitzar entre nosaltres. Ells van posar el material i el lloc on jugar i nosaltres vam organitzar-ho de la nostra manera i amb sort va sortir molt bé. Va ser una gran experiència. Jo de fet ja coneixia els Químics perquè ja soc del barri i ja els tenia vistos. Tot i així no havia entrat mai. Vaig començar a venir als Químics a través de la Universitat de Girona quan vaig començar un voluntariat. Feia classes de repàs i acompanyament a nens de diferents instituts de Girona, com l'Institut Ermessenda, el Montilivi i el Sobrequés. A partir d'aquí em va agradar molt l'espai i aquest espai oferia altres activitats i jo, a més, vaig fer el curs de monitor de lleure. Després de fer el curs de monitoratge, vaig voler escollir aquest mateix espai per fer les pràctiques, on vaig, a més de fer les pràctiques, participar en altres activitats. Un dia important, doncs, és el primer dia que vaig venir perquè, no sabia què em trobaria, quin tipus de jove i adolescent, no sabia quins professionals em trobaria, què m'exigirien. Tot i així, vens amb una expectativa i en surts amb una altra de molt bona. Bé, jo vaig venir aquí per primer cop, vaig venir fa 3 anys. Estava estudiant segon de batxillerat i necessitava informació sobre el meu treball de recerca, que tractava sobre tema de joventut. I vaig venir aquí als Químics Espai Jove amb unes necessitats de poder treure informació sobre què era aquest espai i a què es dedicava. I un dia vam estar parlant sobre els temes de rap. I l'Àngel em va animar bastant i l'Alba em van estar animant per començar a cantar algun tema, perquè jo tenia lletres però mai havia fet aquell pas de cantar. Llavors vam començar a cantar perquè aquí tenien el material necessari per poder fer alguna cançó i vaig començar a cantar-les. De mica en mica, quan vaig començar a cantar-les, vam veure que sortien bastant bé i tal. Després d'un temps vam veure que sortien bé i vam començar a posar-les al final de cada programa de la Ràdio Atòmica, que és una ràdio que fan aquí els Químics. Si t'acostumes a vindre, doncs són moltes coses més. He conegut a molta gent, els Químics, hi ha gent amb la que he creat una relació molt especial i són molt importants per mi ara, hi ha gent amb la que, bueno, sí que en parlo, però no tenim tant de contacte. Vam fer una mena de reportatge on parlàvem dels joves i va ser bastant extens perquè va durar quasi un curs sencer i el que fèiem era veure quina visió tenien els adults de nosaltres i com ens veien i explicar a nosaltres com eren en realitat. I això realment és el que més m'ha marcat perquè érem un grup petit que compartíem molts moments perquè érem molts dies a la setmana o, bueno, i es feia moltes coses i després també vam fins i tot anar de colònies i realment és el record que més em porto d'aquí. No tothom escolta els joves i ells ho fan i a més ho fan d'una manera que convenç i agrada.